Continuem a la ciutat de Reus. Els paradistes del Mercat del Carrilet han signat una nova pròrroga dels contractes d'arrendament. És l'enèsim tràmit en el serial d'aquest equipament que els darrers anys ha viscut diversos canvis de rumb. El darrer, amb el nou govern municipal, torna a ser el compromís que les parades no es moguin del lloc, malgrat l'anunciada reforma de l'edifici. Com ja havia passat anteriorment, les paradistes han signat una nova pròrroga per poder mantenir les parades obertes fins que s'executi el projecte. Es tracta d'unes obres que, segons el calendari de l'Ajuntament, començaran els seus tràmits previs a partir del 15 de gener de 2026. Tot i això, el mateix consistori admet que la data pot variar si el govern dona noves directrius en la redacció del projecte.